Julià, et trobes en un laberint i per poder sortir i aprovar l'examen de demà de química hauràs de demostrar el que has après. Sort! Em sabries dir de què està composta el teu cabell? En l'entrada de la dreta hi diu que està format per carboni i fluor i per l'esquerra per hidrogen i nitrogen. Recorda que els cabells estan formats per un 45,2% de carboni, un 6,6% d'hidrogen, un 27,9% d'oxigen, un 15,1% de nitrogen i un 5,2% de sofre. De què estan formades les teves polseres i arracades? A la primera entrada ens diu que estan formades per or i plata i en la segona per mercuri i crom. Recorda que les teves polseres i arracades estan formades principalment per or i plata. De què està format el teu maquillatge? A l'entrada a la dreta hi trobem vanadi i pal·ladi, a la del mig carboni 5 i a l'esquerra silici i tel·luri. Recorda que el coloret està format per diòxid de titani, òxid de zinc i silicat de magnesi i el rímel per ceres que són formades per alcohol, àcid carboxil i àcid gras. Nosaltres de què estem constituïts? Recorda que nosaltres estem formats per una sèrie d'elements químics que estan en diferents proporcions. Els elements que ocupen prop del 98% de tot l'organisme són el carboni, l'hidrogen, l'oxigen, el nitrogen, el fòsfor i el sofre. Al voltant del 2% està representat pel calci, el sodi, el clor i el potassi i el magnesi, i en una proporció menor al 0,1 es troben el ferro, el iode, entre d'altres.